Bon vespre. Benvinguts a la concentració per la llibertat dels presos i les preses polítiques, el retorn dels exiliats i les exiliades i en suport a les persones represaliades que convoquem cada dilluns la plataforma Gràcia i Llibertat. Avui, un dilluns més, tornem a ser aquí, encara en plena ressaca electoral. Ens hem de tornar a felicitar per la nova victòria de l'independentisme a les eleccions municipals i europees. Per primera vegada tindrem un alcalde independentista a l'Ajuntament de Barcelona, independentista i republicà. I el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras i el conseller Comín tindran veu pròpia al Parlament Europeu juntament amb la Diana Ribà. Aquestes victòries democràtiques i incontestables posen en evidència que no podem normalitzar ni podem acceptar que cap Junta Electoral Central segueixi interferint en la voluntat dels catalans i les catalanes d'una manera tan esbiaixada i tan barroera. Per tant, des d'aquí exigim que la pancarta en defensa dels presos polítics i els exiliats torni a presidir el balcó de l'Ajuntament de la Vila de Gràcia un lloc, el balcó de la Vila de Gràcia, d'on mai hauria hagut de marxar. I en tot cas, el mandat de la Junta Electoral Central es va acabar aquesta nit passada i d'això ja fa més de 20 hores i la pancarta segueix sense estar al balcó. I no hem d'acceptar ni normalitzar que la Fiscalia de Madrid actuï d'ofici, sense cap denúncia, contra 7 persones organitzadores de la manifestació por el derecho a decidir del 16 de març a Madrid per un suposat delicte d'odi comès contra l'Hogar Social, un conegut grup ultra i feixista madrileny. I no hem de normalitzar ni hem d'acceptar que el famós jutjat d'instrucció número 13 exigeixi un aval als 13 processats per càrrecs de la Generalitat per un import absolutament desorbitat de 5,8 milions d'euros per la malversació al referèndum del 1 d'octubre, mentre veiem que el Tribunal Suprem està intentant demostrar que són com a màxim 900.000 euros i encara dubtes de que se'n surti. I no hem de normalitzar ni hem d'acceptar que la presidenta socialista del Congreso de los Diputados i el president socialista del Senado no tinguin el coratge ni la valentia de mantenir la sobirania i la independència del poder legislatiu i decideixin inhabilitar els presos polítics catalans a instàncies judicials. Els diputats Oriol Junqueras, Jordi Sánchez, Josep Rull, Jordi Turull i el senador Raül Romeva han estat inhabilitats aprofitant les falses acusacions de rebel·lió en el judici farsa de la causa general contra Catalunya que encara s'està jutjant i han esborrat del mapa 1,5 milió de vots dels catalans i les catalanes. No els agrada com votem? Doncs 2 tasses. Hem guanyat les municipals i els presos polítics i exiliats tindran veu al Parlament Europeu i posaran d'una vegada Catalunya a l'agenda de la Unió Europea, perquè hem guanyat també les eleccions europees. El llistat d'injustícies i de greuges seria inacabable, però seguim aquí,
dilluns rere dilluns, tossudament alçats, omplint la caixa de solidaritat, votant tantes vegades com faci falta, la consulta del 9-N, el referèndum del 1 d'octubre, el Parlament intervingut del 21 de desembre, el Congreso i el Senado, a les cambres de comerç, a les municipals i a les europees, i sempre guanyem. Posem unes urnes màgiques, molt baratetes, que apareixen de sobte i que cap servei d'intel·ligència sap trobar. Imprimim les paperetes, protegim els col·legis electorals, rebem cops de porra i repressions de tota mena i responem sempre ferms però pacíficament, seguim en peu de pau. Persistim Persistirem perquè tenim raó. Volem ser lliures i ho serem. I ho farem junts i juntes, perquè la unió fa la força. Avui tenim la sort que ens acompanyi l'Antoni Bassas i, a més, que vulgui compartir amb nosaltres algunes reflexions i algunes pistes per seguir avançant. Gràcies, Antoni. Bona tarda a tothom. Tinc una certa experiència de posar-me davant d'un micròfon, però us asseguro que poques vegades he estat tan commogut de fer-ho com aquesta tarda davant vostra, perquè representeu d'una manera cívica, endreçada, com allò que deia l'Espriu en aquell poema, no? De la societat de nord enllà, culta, lliure, desvetllada i feliç, representeu la dignitat col·lectiva. I què més es pot demanar d'estar rodejat de conciutadans que vibren i que viuen per les mateixes causes justes que un mateix. Tampoc més indiferent el fet de saludar-vos aquí a la plaça de la Vila de Gràcia, perquè aquesta plaça forma part del meu paisatge més íntim i més profund en la pell, perquè en aquella cantonada d'allà hi havia el parvulari on vaig aprendre a llegir i a escriure, cortines blaves pels nens, cortines roses per les nenes, 1966. I aquí hi treballava el meu avi, però hi treballava, si treballés encara tindria mà per posar la pancarta, però fa molt temps que el meu avi la vida el va jubilar, diguéssim. Per tant, aquesta plaça, aleshores la plaça Rius i Taulet i aquests carrers de Gràcia, per on venia de la mà del meu pare o de la meva mare el parvulari, des del carrer Tordera, no em són aliens, com no m'és aliena una altra plaça una mica més al nord, la plaça del Nord, a la Salle Gràcia, on vaig estudiar a l'escola, l'ensenyament bàsic i el batxillerat. Gràcia, per tant, per mi és una referència absolutament indefugible perquè és aquí on vaig néixer i em complau extraordinàriament veure que els graciencs no fallem quan el país ens necessita. Quan avui pensava que em trobaria amb centenars de veïns de Gràcia i de compatriotes, recordava això. Quan venia aquí de petit, un sempre es pregunta com ha arribat a defensar o a viure amb les conviccions o amb els pensaments, amb les creences de tota mena que pugui tenir quan arriba adult, no? En el nostre cas, i m'atreveixo a parlar col·lectivament perquè m'imagino que molts de vosaltres podríeu compartir la mateixa història, això nostre, el fet que estiguem avui aquí, però en general l'epopeia que estem escrivint des de ja fa uns quants anys en aquest país, que en certa forma és la continuació de l'epopeia d'uns quants segles d'aquest país, té mèrit perquè
quan nosaltres vam començar a escola, la identitat catalana, fins i tot m'atreviria a dir, Catalunya mateixa era el secret més ben guardat. No s'explicava. Tot el que havíem de saber és que Catalunya eren 4, Barcelona, Tarragona, Lérida i Gerona, i aquí s'acabava tot el que havies de saber. Fins i tot ens semblava normal no ser educats en la nostra llengua i enteníem que això era el que havia de passar, que això era el normal. Aquest és el gran èxit de les dictadures, fer-nos creure que la privació de llibertats i de drets de tota mena, aquest maltracte a la dignitat col·lectiva i individual, és normal. Vam despertar d'aquest malson, no d'una manera plàcida, amb molta lluita també, i a poc ens vam anar refent. I probablement, si a un territori amb consciència de nació el dotes d'instruments, com pugui ser l'escola en català o els mitjans públics de ràdio i de televisió, i a poc s'hi van afegint elements que van des de la sanitat pública als Mossos d'Esquadra, aquest país va adquirint normalitat en la seva manera de viure i d'expressar-se. I hi ha un moment que aquesta normalitat topa amb la pretesa normalitat que et fa, com estem veient, que votis un estatut d'autonomia i allò que tu votes no sigui respectat i es guanyi als despatxos el que no s'ha guanyat a les urnes. O que votis una determinada composició del Parlament de la qual ens podria sortir un president de la Generalitat i no pugui ser investit. O que votis una determinada composició al Congrés dels Diputats i els diputats siguin suspesos al cap de 24 hores. I així, constantment. Són atacs constants a la nostra dignitat. I si ho són, és perquè ens hem convertit en el fet, en els protagonistes del fet més revolucionari que ha conegut Espanya, potser des del 1939. N'han passat de coses en aquest país, però sens dubte, el dia 1 d'octubre nosaltres vam escriure la pàgina més gloriosa de la defensa dels drets. De la defensa dels drets no només dels drets nacionals, que podrien ser d'una determinada nació, no, dels drets civils, que ens representen a tots, a tota la humanitat. Els drets civils són universals. I defensant aquells dies les urnes, estàvem defensant el dret de qualsevol persona d'aquest planeta a voler decidir el seu futur. La resposta de l'Estat violenta, repressiva, que va començar l'1 d'octubre i que ha continuat amb les presons i els exilis de les persones que estan aquí representades en aquestes pancartes, no fa més que afegir més dignitat a la que ja vàrem exhibir aquell dia. I és justament aquest fet, el d'haver posat l'Estat davant de la necessitat de donar una resposta i que la seva resposta fos violenta, fos desproporcionada als ulls de tot el món, en què encara enfurisma més l'Estat. És des d'aquest punt de vista que em fa l'efecte que podem dir que el que ens ha estat passant en els últims temps ha estat segurament un dels últims estadis per guanyar la nostra autoestima. Quan Catalunya només eren 4, les 4 províncies, quan ens semblava normal que la nostra llengua no estigués sonant a la ràdio ni a la televisió, quan tot això passava, no n'érem conscients, però el que s'estava atacant era la nostra autoestima. De cop i volta, la nostra llengua era un dialecte, totes les nostres coses eren regionals, eren de segona, i el que hem fet en aquests últims 40 anys de democràcia, malgrat les seves insuficiències, és donar la volta a això i anar guanyant amb autoestima, i per això un dia ens vàrem atrevir a plantar-nos davant d'aquells que venien a pagar-nos només perquè nosaltres volíem votar i posar-los en evidència davant de tot el món. Perquè quan dic que els drets civils són universals vull dir una cosa tan senzilla
com que si tu mostres la imatge, sense dir de què va la consulta, si tu mostres la imatge d'una gent que vol votar i d'uns policies que els peguen perquè no votin, automàticament qualsevol persona, qualsevol racó del món, sap exactament amb qui va i sap perfectament amb qui no va. Per això hem d'assistir durant aquest judici inacabable a episodis tan curiosos com que un fiscal pregunti «però vostè no va cobrar per aquesta feina?» i que el testimoni respongui «no, no vaig cobrar» i li diguin «i a vostè li sembla normal?» i el testimoni digui «sí, em sembla normal no haver cobrat per aquella feina». O la pregunta que per mi és una de les 3 millors preguntes del judici de ¿usted era voluntario? Sí. ¿Y a usted quién le nombró voluntario? Qui ens va nomenar voluntaris? La voluntat, la nostra voluntat, la nostra pròpia voluntat. No? Aquests dies hem passat per unes eleccions i en tot procés electoral on hi ha interessos de partit, arriba també el moment de fer una certa reflexió sobre on som. I semblaria, i probablement si ara ho preguntéssim entre els presents, que hi ha la voluntat de hem de córrer, hem d'anar ràpid, o dels que diuen hem de ser més i hem d'eixamplar la base, aquestes formulacions tan periodístiques i que segurament us heu fet tips de sentir o de llegir. Naturalment no tinc una recepta per tot això, però agafant-me un concepte que vaig llegir ahir que deia un candidat sobre parlar a la gent amb tota la veritat disponible, jo crec que potser hauríem de preguntar-nos no tant com i quan acabarà això, sinó com continuarà això. Però no per un desig de que aquestes coses i aquestes trobades, per exemple, s'eternitzin, sinó per entendre que els processos, sobretot els processos d'emancipació nacional i de llibertat, són, com en diuen en anglès, un work in progress, una feina que no s'acaba mai i que sempre continua. I sobretot, hem de començar a pensar també en construir un futur que sigui bo per tothom. Per tothom, també per aquells que avui no estan aquí aguantant una pancarta o que no es posen normalment un llaç groc o un mocador groc. És a dir, que tot i que la injustícia és un motor molt gran i la injustícia que viuen els presos polítics i els exiliats són un motor molt gran perquè ens reafirmen en les nostres conviccions, que no sigui aquest motor l'última raó, l'últim sentit. Crec que és molt important que recordem una expressió que va fer servir Jordi Cuixart quan va declarar al començament de tot del judici, quan va explicar el sentit que tenia l'1 d'octubre, dient que una vegada un vell sindicalista li va dir que el dret de vaga es guanyava fent vaga i que el dret de vot es guanyava votant i que per això l'1 d'octubre es va votar. Jo aquesta nit el dret de vot es guanya votant, donant-li una volta a la frase aquesta nit, després, com s'ha dit, d'uns resultats que fan impossible que Espanya i Europa continuïn mirant cap a l'altra banda, tant a les municipals com a les europees, que enfronten amb tota seguretat el regne d'Espanya al marrón, perdoneu-me el col·loquialisme, d'haver-se d'enfrontar el fet d'haver de prohibir que Puigdemont o Junqueras o Comín adquireixin la condició d'eurodiputats que han guanyat a les urnes i una vegada més frustrar els despatxos, etc. És possible que l'Estat estigui disposat a pagar el preu del desprestigi i ho faci, però haurà de fer-ho malgrat tot. Bé, doncs, deia, de la mateixa manera que hem intentat guanyar el dret de vot votant, crec que hem d'intentar guanyar
el dret a guanyar guanyant, si em permeteu el joc de paraules. I guanyar consisteix en fer coses com les d'ahir, i guanyar consisteix en fer coses com les d'avui, i no desmaiar mai, perquè, repetint una expressió que m'és molt grata del mestre Pompeu Fabra, no es pot abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. Moltes gràcies. Seguidament, dues veïnes de la Vila de Gràcia habituals de les concentracions dels dilluns, la Montse Roca i la Montse Andreu, ens llegiran dos poemes d'en Miquel Martí i Pol. He heretat l'esperança i democràcia. Gràcies. Bona nit. M'acosto. Ara? Hola, bona nit. He heretat l'esperança. He heretat l'esperança dels avis i la paciència dels pares. I de tots dos, els mots dels quals ara em serveixo per parlar-vos. M'han dit que la naixença em dóna drets inviolables, però jo sóc poruc i sempre em sento una mica xalat i solitari. Visc en un poble petit, en un país petit, i tanmateix vull que quedi ben clar que això que escric ho escric per a tothom i que per mi és com si el món sencer girés entorn de l'eix dels meus poemes.
Vagarejo tot sol pels carrers en silenci i cada vespre escolto el cant de les sirenes des del terrat de casa. Hola, bona nit. Democràcia. Els figurants que seuen a la dreta de l'escenari, que s'intercanvien regularment amb els de l'altra banda, és a dir, amb els que seuen a l'esquerra, quan es trobin al mig, es poden dir tot el que els hi passi pel cap, des d'insults a paraules amables, circumspectes. Poden adoptar un aire displicent, o bé irritat o de perdona-vides. I fins i tot poden iniciar un simulacre de la baralla física que el públic sempre sol aplaudir amb ganes. Un cop ben asseguts a les poltrones, que reprenguin la representació, però tenint en compte que els papers són canviats i cal posar més èmfasis per tal de fer versemblant l'espectacle. Comptaré fins a 3. I jo, un moment. Vos, què? Vos, aplaudir i encara gràcies. Martí Pol. Bona nit. Es toca acomiadar, agraint, com sempre, a tota la gent que ha fet possible aquest acte, els músics, l'Antoni Bassas, les companyes que han llegit els poemes, i tornem a la feina després d'aquestes llarguíssimes campanyes electorals i tornem a la normalitat recordant una mica l'agenda d'aquesta setmana. Demà, 28 de maig, a les 19 hores, hi ha un acte a la plaça Sant Jaume sota el lema "No jugueu amb la gent". És un acte per demanar la fi de la repressió i també per comminar el govern perquè actuï en conseqüència. El dia 29, a les 19:30, als Jardins Muñoz Ramonet de Muntaner 282, Cap dona en l'oblit, un acte que ja es va fer l'any passat i que coincideix amb l'aniversari de la Carme Forcadell. Ho tornarem a fer i, per tant, per les empresonades, per les exiliades i per les encausades, cap dona en oblit. També recordar que la gent del Ferró organitza un acte com aquest tots els dijous a les 19:30 a plaça Molina i ens hi conviden a assistir-hi. Una cosa més, hi ha una fira de consum estratègic el diumenge dia 2 de juny, això també són eines de país, de les 10 a les 15 al passeig de Sant Joan entre Rosselló i Còrsega. I una darrera cosa, que segurament l'haureu vist, que hem despenjat la pancarta que havia estat a l'Ajuntament. Ens agradaria personalment agrair als veïns que l'han acollit durant aquests dies amb un fort aplaudiment. Però ara, amablement, se la tornarem a l'Ajuntament i esperem que demà la veurem ben posadeta al balcó on estava i d'on no hauria d'haver sortit mai. Bé, sortirà el dia que tots siguem lliures, tornin els exiliats i s'acabi la repressió. Fins aleshores, visca la terra.